El llibre del que vaig a parlar és No demanis llobarro fora de temporada, que té 184 pàgines en 13 capítols i va ser publicat l'any 1987 per l'editorial Anaia. És el primer llibre d'una saga de 13 llibres i està escrit en català, és a dir, no és cap traducció, però sí que té traducció tant en castellà com en anglès. Este llibre té dos autors, Jaume Ribera i Andreu Martí. Jaume Ribera va néixer l'any 1953 en Sabadell i quasi tota la seva bibliografia està escrit conjuntament amb Andreu Martí. De fet, només té tres llibres en solitari. Andreu Martí va néixer l'any 1949 en Barcelona i també compartix gran part de la seva bibliografia amb Jaume Ribera. Al contrari de Jaume, ell sí que té gran part de llibres escrits en solitari. El més destacat és Veritats a mitges perquè va guanyar el premi Ramon Muntaner en 1999. Un altre punt a destacar dels autors és que, a més d'esta saga de Flanagan, també tenen una altra saga escrita que s'anomena La cadena màgica. Les editorials classifiquen el gènere d'aquesta novel·la com novel·la juvenil, encara que els autors han deixat clar nombroses vegades que prefereixen que se classifique com novel·la de detectius, el qual em pareix molt més apropiat, però no estic d'acord del tot perquè em pareix que el més destacat de la novel·la no és que siga detectiu, sinó el procés de maduració del personatge principal durant el llibre. Aquesta història està situada en Barcelona, a mitjans dels anys 80, on Joan Anguera, un noi de 14 anys, prou llest, té un despatx de detectiu davall del bar dels seus pares. Un dia els seus pares van voler reformar el bar i això va fer que ell es quedara sense cap joc per al seu despatx. Un dia, una noia de la seva classe li va oferir un despatx perfecte per al que ell necessitava, a canvi de que investigara el seu germà. Ara vaig a llegir el fragment del llibre. A més, em necessites, va dir la Maria Juana en un moment culminant de la seva argumentació. Que has dit? La vas tallar. Que em necessites, va repetir amb plom. Jo a tu a mi. Au, vinga. He llegit este fragment del text perquè està al principi del llibre i no fa falta que li den massa context per entendre-ho i perquè em pareix que la manera en la que estan utilitzant les paraules és molt natural i està molt ben feta. A mi este llibre m'ha agradat un muntó, m'he regut moltíssim llegint-lo. Em pareix que està molt ben escrit i el recomano molt.